Avió mal, mal porque diria mi madre. Que està tot genial, que tenim un lloc. I ja està, encara que siga un Airbnb. Però no passa res. No passa res! Un imán de nevera es un souvenir. Sí. No hay más preguntas, señoría. Superem l'Airbnb emocional, no som turistes. S'ha rigut perquè no s'esperava que jo li diguera això al guiri. Tu creus que lo de Tourist Go Home va per nosaltres també? Passar no passa res? Passar passa, però no passa res. Són peripatètics, estem debatent. Ja, però és que sota no aquest discurs ningú faria res. Un poquet de soledat. Un poquet d'aire, sí. Està molt bé, sí. Vaya bien estat, tant de temps junts, tant tot el rato. Crec que és bonic dir-li a una ciutat, em quedaria. Pues un barri normal, sense gentrificar. Pues un poquet de gentrificació tampoc està malament, eh?